Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts al Lo Tutorial, un nou tutorial del Violista Valencià en el que us explicarem com fer funcionar el MuseScore d'una manera bàsica, ràpida i senzilla. En aquest cas anem a fer la nostra primera composició. Si recordareu, en l'anterior tutorial vam aprendre com utilitzar el MuseScore amb el ratolí, alguna tecla del nostre teclat, valga la redundància, per a crear la nostra primera partitura, que era una simple escala. En aquest cas anem a enrevessar una miqueta més l'afegit i ens basarem en una activitat que els he demanat als meus alumnes de segon de l'ESO. Hi ha unes pautes predeterminades que tothom ha de seguir per tal de que la partitura sigui el més equilibrada possible. I, sobretot i molt important, els nostres 8 compassos d'introducció, 16 de desenllaç i 8 compassos de final. A més, una frase molt clara i molt il·lustrativa. Anem a composar una melodia. Aleshores, si no eres capaç de cantar-la i encara menys de recordar-la, significa que alguna cosa no ha anat bé. Cal tornar a començar fins que siguem capaços de poder fer això. Bàsicament, per què? Doncs perquè les melodies avui en dia, atenent a la classe i al tipus i estil de música que acostumem a escoltar o que la jovenalla acostuma a escoltar, la gràcia està en que aquestes melodies siguin fàcils de recordar i de memoritzar. Així doncs, si no som capaços de cantar i en part recordar la melodia, significa que no és una melodia. A veure què passa. Molt bé, iniciem el MuseScore. Com bé podeu veure, tenim la interfàs habitual, ens n'anem a crear una partitura. I en el nostre cas anem a triar una partitura per a piano, perquè només treballarem el pentagrama de la clau de sol, però després afegirem una xicoteta lleu, senzilla i bàsic acompanyament per tal de que vegin com es treballa amb dos pentagrames. Okay? La gràcia, estem tractant a classe l'edat mitjana, així doncs la melodia serà única i exclusivament una melodia, una sola veu, és a dir, monofonia. Molt bé, ens n'anem aquí als instruments, teclats, piano, podem fer doble clic o donar-li a la fletxeta, doble clic. Anem a següent. No modificarem l'armadura, és a dir, la tonalitat, no modificarem el compàs, tampoc modificarem el tempo, és a dir, tampoc modificarem els compassos. Ens interessen 32 compassos per poder fer la distribució que hem dit. Títol, lo tutorial del violista. Val? Lo tutorial, o millor dit, lo tutorial, ja està. Lo tutorial. Compositor, jo mateix, SRIB, les meues inicials. Subtítol, doncs bueno, la classe del violista. Lletrista no en tenim i copyright sóc jo, SRIB. Hem acabat? Doncs fet. Se'ns obri la nostra partitura. Recordeu la distribució, paleta mestra a l'esquerra, figures a segon rengló a l'esquerra, menús habituals de les aplicacions i programes amb finestra a dalt de tot a l'esquerra i reproductor de la partitura a dalt de tot a la dreta. Molt bé, comencem. Hem de pensar una melodia. Aquesta melodia? Doncs, a veure... Pim, tom, tito, tom, tim, to, tim... Estaria bé, no? Tot i que no m'agrada gaire. Tim, tom, tori, tom, tim, to, tim... Bueno, sí, no sé. A veure què tal. Com ho fem? Tim, tom, tiro, tom... Anem a fer-la major. Jo per mi la faria menor, però bueno. Anem a fer algo positiu, algo optimista. Començarem amb la. La, sol, fa, ta, fa... Recordeu no, en primera instància, resulta que podem escriure les notes amb el teclat de l'ordinador. En aquest cas, responen aquestes o corresponen a la nomenclatura anglesa. Si comencem amb la, és a dir, la lletra A, tenim un la B serà el si, do serà la C, el re serà la D, el mi serà la E, fa F, sol G
I res més, el la, altra vegada, a. Aquestes tecles en el nostre teclat i amb la mà esquerra. Pel que respecta al teclat numèric, doncs bé, podem seleccionar amb el... Fixeu-vos que amb la finestra canviarà. Amb el número 1 tenim les semifuses, número 2 fuses, número 3 semicorxeres, 4 corxera, 5 negra, 6 blanca, 7 rodona i ja està. No fa falta res més. Aquestes són les nostres figures. Aleshores, esborrem tot això. Recordeu que amb la tecla N podem escriure... Ah, mira, tenim la quadrada. Disculpeu, el 8 és la quadrada. Molt bé. Esborrem. Ja ho tenim tot. Començarem amb el la. Negra. Corxera. La, fa, mi, re, mi. No, re, fa. Re, fa, do. Negra. La, fa, re, fa, do. La, fa, la, tita, la, tita. Negra en punt. Aleshores seleccionem negra, cliquem el punt, la. Recordeu que per tal de pujar una vuitena mantenim control apretat, premut i fletxeta cap amunt. La, si, corxera. Epa, disculpeu. Les... La, si, la... Sí, ho farem en notes naturals, no anem a ficar bemols. La, si, la... I en aquest cas és una blanca. A veure com sona. Una mica... A veure si així sona més... Ta, ti, ta, tam, ta, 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 ta. M'agrada més. Per cert, el tempo em resulta una miqueta massa ràpid. Si volem modificar la velocitat, ens n'anem aquí, seleccionem la nostra habitual negra 80, prefereixo 100, ¿vale? A veure què tal. I fins i tot en 90, sense pressa. Tam, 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 la... Epa, sí. Ah! Vale, ens n'anem aquí. Mentida. La, si... Claro, és que... necessito tonalitat. La, si... Do, re, mi... I ara fem una blanca. O podem fer... rodona. Mi... Fixeu-vos com sona. Dos, tres, quatre... Tenim 4 compassos del que seria la introducció. Què podem fer amb aquesta xicoteta frase que ja hem creat? Doncs podríem fer la mateixa frase als següents altres 4 compassos, però modificant el final. No deixa de ser una cançó que hem de recordar. Que hem de ser capaces de recordar. A veure... 2, 3, 4 i... La, si, do, re, mi... La, si... Mi, si, do, si, la, si, la, la... Bueno, no ens anem a estressar. Podríem fer... negres...
si, dos, mi, si, do... No, mentida. Si, do, si, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, la blanca, la... Això seria, diguéssim, el tema B. Si, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, mi... Perfecte. I ara tornaríem a utilitzar aquests dos compassos. Fixeu-vos, podem seleccionar aquest compàs, control C, seleccionem control V baixa, enganxem. Fixeu-vos que ens queda aquí. Podem acabar en mi. La, si, do, re, do, la, si... Doncs fem un si blanc rodona, vale? Perfecte. Molt bé. Ja tenim els nostres primers 8 compassos, és a dir, la nostra introducció. Cliquem en A, deixem d'editar, venim a l'esquerra, barres de compàs, i podem agafar una doble barra simple i ficar-la aquí per a distingir que ja tenim la introducció. Quedarà de la següent manera. Dos, tres i... Ja està. I me n'he anat al menor, Fixeu-vos que sí o sí he acabat en la menor, perquè sí. És a dir, he començat alegre, o més o menys optimista, i he acabat trist. És que és per defecte, disculpeu-me. Molt bé. Tenim la nostra primera xicoteta melodia, el nostre inici, el nostre antecedent. Ara anem a fer el desenllaç. Podem complicar-nos la vida, però jo, personalment, per a totes aquelles que estigueu aprenent ara a utilitzar el Musescore, no ens compliquem. Negres, rodones, blanques, corxeres i a molt tira cap endavant semicorxeres. Molt bé, ampliem una mica per ficar-nos al dia. Per cert, si voleu i us interessa, podeu fer un enter aquí per tal de generar, doncs bé, donar-li un format a la partitura. Veieu? I ara ens queda tot distribuït amb dos pentagrames, de manera elegant que es pugui llegir bé. Vale? En el meu cas, anem a seguir en el desenllaç. I el desenllaç, la, fa, re, fa, do, la, fa, la, si, do, re, mi, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, si. La, si, la, si, la, si, la, si, la, si. Ho podem canviar. La, fa, si, fa... Seria un salto. Si... Podem donar-li una miqueta d'intriga, no? I d'intensitat. Podem fer això. Ta-ti-to-tam, ta-ti-te-tom, ta-ti-te-tom. Clar, aquí ens demana tresets. Aleshores, tan, anem a fer corxeres. No anem a estressar-nos. Corxeres. Epa, aquí. I estem en el si. Ta... Si, do, re, mi. Fixeu-vos que amb la fletxeta podeu pujar ràpid. A mi m'agrada fer el tonto i així queda l'assumpte. Mi, fa... Mi, fa, mi, fa, mi, mi. Mi, fa, mi, fa... No! Mi... No. La, mi, la... Mi, fa, mi, si... Repetim aquest compàs, m'agrada. Mi, fa, mi, si... Mi, fa, mi, si...
Si, do, re, mi, fa, fa... A veure com queda això, en corxeres. He dit sí. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do. Fa, fa... Ostres, que guapo quedaria això. No. A veure. Penso, si vos fixeu, jo estic pensant en xicotetes frases de 2 compassos i com a molt de 4 compassos. Vale? A veure com sona això. Per cert, si li doneu a la tecla espatlladora, a la tecla de la barra d'espai del teclat de l'ordinador, començareu a reproduir des d'on vulgueu començar a reproduir, seleccionant la nota concreta. No m'agrada. La, si, do, re. La, si, do, re, mi, re, do, si. La, si, do, re. Si podeu seleccionar diverses notes a la vegada i amb la tecla cliquem a baix i puja i baixa tot això. Ara sí. A veure què tal. Dos, tres i... De fet, això el que podríem fer és fer-ho després. Ara el que farem és... Aquí farem mi. Mi. Tarirarirem, tom, tarirarirem, tom, tararararirero, tararararim, tim. Podem repetir. Vale. I aquí sí que ens n'anem aquí. I ara fem la. Ai va, perdoneu. Cliquem la nota, control, fletxeta cap a baix i ens n'anem a la 8ª. Vale, aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 compassos més. En falten 8 més. En falten 8 més. A veure. La, si, do. La, si, do, si. La. M'agrada més aixina. I fem una mica de variació. Vale? Tarirarirem, tom, tarirarirem, tom, tararararirem, tom, tarirarirem, tom. Podem canviar-ho. Podem modificar tot això. Vale, i sonaria així.
Ja està. Per què faig estos salts de vuitena? Perquè hi ha aquestes notes com per exemple el si o el la? Perquè m'agrada. Vale? Seguim. Següent. Podríem... Ara ho prenem en calma. Tom, tom. No, podem fer major, no? Podem tornar major o què? Però claro, és diferent. Com a mínim que soni alegre, no? Anem a veure, ampliem. Uepa. Que si no, no veig bé, que estic segato. Molt bé. Aquí. I ara, doncs mira, ja que estem en la, podem fer... alguna blanca. A veure... La, la, do, re, do, si, la, sol... I puc fer un canvi brusco, no? Igual queda mal. A veure... Do... No! Sol blanca... Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, sol... Do, re, do, si, la, sol, sol... Fa, sol, fa, mi... Sol, fa, mi, do... Fa, sol, fa, mi, do... A veure com sona. Melodia nova. Podem tornar a repetir. Da, di, de, da, de, do, do, re, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, na, na, da, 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 da. I podríem tornar ahí. Corxeres. Sol, fa, mi, re, do, si... Epa! Do, si, la, sol... Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol... La, si, do... Si... I tornem aquí. La... Blanca. A veure. I aquí què ens falta? Igual m'he passat, no? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfecte, està perfecte. I aquí tornaríem al principi. Tornaríem al principi o a fer una mescla entre el segon tema i el tercer. Vale, aleshores ja tenim aquí el desenvolupament. I tornem a la. Claro, podem tornar aquí. Puc fer des de la. Puc enganxar això aquí. I finalment puc agafar un 2, 3, 4. A veure.
2, 3, 4 i... Claro. Mira, puc fer una variació. Control C i aquí pujo aquí i aleshores tinc aquesta pujada i me queden 5 compassos i són estos 4. Per què copio i enganxo? Perquè la música actual també utilitza aquest recurs de repetir melodies i repetir xicotets motius o grans motius en la seva partitura. Aleshores, el que heu de ser és creatives i podeu reutilitzar per tal de facilitar la memòria i poder cantar la melodia, com us he comentat abans, d'aquesta manera. V. Opa! M'ha afegit un compàs extra o què? O jo flipo? A veure, si faig control V... 32 me sobra un compàs, vale? Perfecte. A veure, com queda? I aquí podem acabar d'una manera apoteòsica. La, la, la... I ja està. Una rodona, clinc, cliquemena i podem afegir un acord i perfecte. Ja tenim la nostra partitura. Escolta, se'ns ha passat aquí. Què passa? Anem a donar-li format. No passa res. Tenim la segona frase. Què ens interessa? Aquí fem un enter per a que ens quede tot ben apretadet i ben xulo. Vale? Tarirarirem tom, tarirarirem tom, tarataratirotero. Aquí podem fer un enter. Tarirarirem tom, tarataratanten, tarataratirotero. Un altre enter. I aquí tenim melodia. Tam, tite, tite, to, ta, ta, tite, to, to. Aquí podem fer un altre enter. Ta, tite, ta, ta, tan, tirotero, tarataratom. Perfecte, perquè aquí acaba una frase i aquí comença l'altra fase. Tim, tom, ta, ti, tom, tim, to, tim, taratatatem, tam, taritatitem, tom, ta, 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 tam, tim, tam, tom, ta, ti, tom, tarataratom, tatataritom, taritaritom. Aquí podem ficar un altre enter i finalment els 4 últims compassos. A veure com sona des del principi. Tres, 4... Dos, 3... I segon tema. Estem en el desenllaç. Segona part del desenllaç. Últims 4 del desenllaç. Final. O, lo que sol dir-se, coda. Bàsicament el que utilitzem és el tema B com a recurrent al final. Què significa? Doncs bueno, que bàsicament l'hem repetit perquè ens interessa que recordar aquest tema com si fora una tornada d'una cançó actual. I la coda, aquests 8 últims compassos, n'hi ha qui li diu coda, n'hi ha qui li diu pont, n'hi ha qui li diu final, n'hi ha qui li diu de moltes maneres. Bàsicament el que hem fet és agafar la melodia principal més la melodia secundària del desenllaç i fer un batiburrull
per a crear el nostre final particular. Heu vist? Ja tenim una melodia que és fàcil de recordar i que té una mica d'alegre, algo optimista, que sona optimista, i una altra part que sona una mica més trista. I finalment ens n'anem a fer un xicotet acompanyament. El nostre acompanyament serà simple, no anem a estressar-nos. Podem utilitzar perfectament rodones, blanques i alguna negra si s'escau. En el cas que vulguem complicar-nos la vida, el que sí que hem de buscar, si no sabem encara suficient teoria musical, és que sempre soni de manera consonant. Què significa? Que sona bé, que sona bonico, que sona xulo. Aleshores, ens ampliem, tornem aquí, tenim la melodia. Tim-tem, tot-i-tom, la, re. Podem ficar aquí dos blanques. La, re. Epa. La, no, mentida. Ja no sé ni cantar. La, sol, fa, mi, re. La, la, do. A veure si queda bé. Claro, tenim un re. Mai de la vida quedarà bé un do amb un re. Na, re. Així no. Tenim el do que fa dissonància, però aleshores el que nosaltres podem fer és convertir-lo en negre. Podem treballar sempre amb les notes que tenim a dalt, amb les principals notes que tenim a dalt. En altres ocasions podem fer una altra cosa, però per no estressar-vos, val? A veure. La... No, mentira. Podem fer rodona. Epa, on està la rodona? I ara triem blanca. La... Tenim un do. Podem fer. I una altra redona aquí. Fa, mi. Podem acabar. Podem fer un... Perdoneu, un mi per fer vuitena. A veure com queda. Clar, el problema és que aquí tenim dissonància. Però com és de pas el do, queda guapo. Oh, m'agrada. No vull doblar. Tenim un re... Podem fer un fa. Re, re, re... O un si. A veure. Ta, ti, te, to. M'agrada lo tètric d'això, però no m'acaba.
M'agrada lo tètric d'este... No, sol, do. Da, da, da. Re... Mai sí. Podem fer blanquetes. No anem a estressar-nos. Epa, epa, epa. Vale. Si, do. Si, do. Do, do. To, do. Rodona, do, mi... A veure, com queda això? Tim, tom, ti... I aquí podem fer... Alguna negra? A veure. Negra... Comencem amb la i podem obrir i comencem en fa o una cinquena, la do mi. Mi, re, si, re, do, mi, re, do... Ostras, però és que el do este... I ara ens n'anem aquí i fiquem una rodona. Tenim si, re, fa... Perdó, estic pensant en acords i vosaltres no hauríeu de pensar en acords, vosaltres hauríeu d'estar pensant en ficar algo que soni bé. Nosaltres podem ficar, doncs, bueno, un la no sonaria mai bé, fixeu-vos que estan molt juntes, és una dissonància, sonaria bé un sol, sonaria bé un re, doncs podem ficar un re aquí. I a veure què tal. Però hauríem d'acabar la partitura aquesta. Epa, epa, epa. Uea. Vale, anem a veure com sona això. Tim, tom... Puc fer aixina, però és que... Tim, tom, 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 tom... I ja està, no passa res. Fem el que n'hi ha escrit aquí. La, si. Però en este cas seria sol. Perquè queda suspensiu. Suspensiu significa que és com si no acaba. Si fe... Ah! Ostres... Pot quedar així. Ho heu vist?
Doncs aquesta és la manera en la que acostumem a fer un acompanyament. Òbviament heu vist que he despegat una mica del terra i he començat a pensar en acords i consonàncies i dissonàncies. Vosaltres només us heu de fixar en si sona bé o malament amb la melodia que heu creat a l'inici. Lo important, sempre que sigueu capaços de recordar aquesta melodia. Si, en el cas que vulgueu escoltar com sona, podem clicar la tecla F10 i ens sortirà el mesclador. Fixeu-vos que pel que respecta a si heu fet dos instruments, podreu modificar si sona més un instrument o un altre. Podeu modificar escoltar si sona el metrònom o no, o el volum general. Molt bé, doncs així queda l'assumpte. Què vos sembla? Bé, no? Podem seguir. Tom, tim. Aquí podem fer literalment un acompanyament molt, molt simple, amb blanques. La, mi. I aquí podem fer negres. La, do, mi, la, do, no, la, do, no, jolín, la, do, la, do, la, no, la, do, jolín, quina mania, la, si, do, si, la, i podem baixar després. Fixeu-vos com sonarà el trosset aquest que acabem de fer. La, la, la. Clar, però és que aleshores estic fent mi i... Però... Bueno, està xulo. Encara que sigui vuitena, queda xulo. I aquí podem copiar aquests quatre perquè es repeteix, si fa no fa, la mateixa partitura. Podríem continuar i podríem fer moltíssimes més, però s'està allargant aquest tutorial moltíssim. Molt bé, espero que vos hagi servit, espero que pugueu fer-li una miradeta i que ho tingueu en compte per tal de poder fer les vostres primeres partitures amb el MuseScore. Deixeu-me els comentaris que considereu, deixeu-me totes les consultes que necessiteu si de cas i en la mesura de lo possible jo vos vaig contestant. Ens veiem el proper tutorial, moltes gràcies a tothom, espero que pugueu fer realitat aquesta pràctica fantàstica que vos deixo aquí a la pantalla. Que vagi bé, bona tarda, bona nit, adeu, bon dia.